Segura Viuda ja té la barema al sac i ben lligada. El celler de Torrelavit va acabar fa unes setmanes la campanya per recollir el raïm que el celler farà servir per elaborar una gran varietat de referències de vi i cava que cada any reben destacats premis en concursos internacionals. A començaments d'estiu, la collita es preveia excel·lent, però la climatologia ha truncat els vaticinis dels experts. En principi esperàvem una barema excel·lent, degut a les condicions meteorològiques, però les pluges molt irregulars que hi ha hagut, sobretot a finals d'estiu i durant la barema, fan que la barema hagi sigut una mica irregular. Però podem considerar que la barema és bona, és una barema bona. No és l'excel·lent que esperàvem, però és una barema bona i molt equilibrada, sobretot. Hi ha un voltant d'un 15% menys de producció que l'any passat, però bueno, tal com he dit, podem considerar que és una barema normal en quant a quantitat de quilos. Després de recol·lectar la matèria primera, la firma del grup Freixenet treballa ja a tot gas per enllestir les ampolles que ompliran les caves els pròxims mesos i anys. Mentre les noves hi arriben, marxaran les que ja estan llestes per entrar al mercat. Bona part d'elles es vendran durant la pròxima campanya de Nadal, que el grup vinícola encara amb bones perspectives. L'any marxa millor que l'any passat, amb la qual estem optimistes i confiats que arribarem a final d'any una mica amb aquest avantatge que portem sobre l'any passat, que ja és molt, no? Això és com la macroeconomia que diuen que anem millor que l'any passat, doncs nosaltres també. El Nadal també servirà a Freixenet per tancar el seu centenari. Aquest 2014 s'han complert 100 anys des que Pere Ferrer i Dolors Sala elaboressin la primera ampolla de Freixenet, sense sospitar aleshores que aquella primera llavor es convertiria en un gran imperi vitivinícola. Per celebrar-ho, la firma ha organitzat desenes d'activitats. Hem fet molts actes al llarg de l'any, des de molt institucionals, com la recepció que vam fer al molt honorable president Artur Mas, actes més gastronòmics, actes més lúdics, com uns concerts de la nostra orquestra que esponsoritzem sinfònica de l'Escola Superior de Música Reina Sofia. Hem fet una exposició itinerant de 100 ampolles fetes per 100 artistes que s'han vengut en benefici d'una ONG per a malalties psíquiques i ha tingut molt d'èxit, s'està acabant, ara queden dos punts més de l'exposició. Al llarg d'aquests anys, el grup ha fet créixer bastament el seu nombre de vins i caves. El darrer ha estat un cava commemoratiu de l'aniversari. No se sap, però, si la collita de l'any de la celebració servirà per elaborar algun producte especial. S'ha de veure els vins que sortiran i després veurem una mica les necessitats i també la demanda dels comercials, que són els que han d'acabar també opinant de quins productes són els que tindríem de treure. El que sí que està clar és que els encarregats de tancar el centenari de Freixenet seran el cantant David Bisbal i l'actriu Maria Valverde, que clouran la celebració tal com va començar, amb un brindis.